teòricament el concert s'hauria acabat, no? Però tothom sap que en cantarem 3 o 4 més. En veritat, per un moment que aconsegueixo tenir els quiets i callats, aprofitem-ho. Quina fem? Fem el Pirineu primer? El Pirineu és... Tothom el coneixes de la sarsuela Cançó d'amor i de guerra del mestre Rafael Martínez Valls. És un fragment d'una melodia molt maca. Vam fer un arreglo potser fa 2 o 3 anys i no ens l'hem aconseguit de treure de sobre perquè a ells els agrada molt cantar-ho, la gent el demana i esperem que us agradi. Del mestre Martínez Valls, Pirineu.